Pero Ontinyent, tres gols de Javi Gómez, ja no nace el conjunt de Ontinyent, la victòria, i és tres punts. Este jugador va arribar a Ontinyent del Portollano i ha sigut una aposta particular i personal del nou entrenador del conjunt d'Ontinyent, Roberto Granero. L'Ontinyent arrenca la Lliga a Terres de Girona, a Llagostera. Davant un debutant en la categoria i s'han portat els tres punts cap a la Vall d'Albaida, 1-3. Els locals, amb ganes, però innocents. I regale de Martí per a Javi Gómez, sempre llest i atent. I primer gol de l'Ontinyent als 8 minuts de partit. Els de Granero, ben situats al camp, han anat per davant tranquil·lisa. I els d'Alcina, buscant porteria, amenaçaven i no. I l'Ontinyent que arribava i encertava, i en el 24 Javi Gómez firmava el segon. Bona centrada i espectacular la rematada d'este jugador ben desitjat pel Clariano. I a 3 minuts per al descans el Llagostera retallava distàncies, 1-2 amb el permís de la defensa, i el gol el firmava Marc Mas. En el segon temps l'Ontinyent embolia més i de nou Javi Gómez en el 60 anotava el tercer. Hat-trick fora de casa i el dia del seu debut, la rematada de cap per enmarcar. Passaven els minuts i el dinamisme baixava. Ho intentava el Llagostera i res. I primera victòria per a l'Ontinyent posa Parisi.